En aquest moment la fàbrica era una joia per tot el poble, perquè a Llavonses no hi havia medis d'això, de feina per enlloc. Hi havia molt companyerisme i la fàbrica era tot el Vigues, les noies totes hi anàvem, perquè era l'únic sentiment que podíem portar a casa. Érem tota una colla que ja veníem de parlant amb una sota les 5 de matí i baixàvem cap avall tota la colla i al vespre quan aplegàvem també tornàvem a pujar tots cap amunt. La feina era una mica feixuga perquè es feia una classe de teixit que costava bastant de fer. Els últims treballadors de la fàbrica vella de Vigues s'han retrobat aquest divendres en la presentació del llibre que documenta els 120 anys d'aquesta emblemàtica indústria. En el seu esplendor, la fàbrica va tenir més de 450 treballadors, tots dels pobles de Vigues i Riells. Després de 14 anys d'investigació i de més de 100 entrevistes, ha sorgit aquest treball, una feina pendent que tenia el municipi per recordar el seu passat econòmic i social. Va permetre la supervivència del poble de Vigues i Riells, que evidentment Vigues i Riells doncs un cul de sac, que no hi havia ni carreteres, que no hi havia ni camins de carro ni res. Aquella etapa, doncs, tindre una fàbrica de teixits va crear una diferència, no? Fa uns mesos, alguns dels extreballadors van trobar-se davant de l'antiga fàbrica, ara reconvertida en l'actual Hotel Molí de la Torre. Aquesta era l'única fàbrica que va tenir el poble i la seva transcendència s'ha notat amb la gran afluència de gent que hi ha hagut aquest divendres al centre cívic. Després de molts segles doncs, de tenir una activitat eminentment agrària, primer de subsistència i després aprofitant els mercats doncs, de Granollers, de la Garriga de Caldes, doncs, va representar un abans i un després significatiu. Poder quasi bé equiparable al que més tard va representar el fet del boom immobiliari amb les urbanitzacions. A més del llibre, el centre cívic també cull aquests dies una mostra d'eines i objectes que es feien servir a la fàbrica vella.